Amb el Teatre al Jardí ple de banderes de Figueres s'ha celebrat el concert de Sant Pere. L'ha protagonitzat l'Orquestra de Cambra Ciutat de Figueres, creada per aquesta ocasió i dirigida per Carles Coll, amb un repertori 100% de compositors figuerencs. S'hi han interpretat una quinzena de peces d'autors com Pep Ventura, Albert Cotó, Francesc Basil, Florenci Mauner, Jaume Cristau o Josep Maria Sorrella, entre d'altres. A més dels músics de l'orquestra, hi han participat el clarinetista Albert Monjó, la soprano Clara Valero i la rapsoda Maria Rosa Oliveres, que ha recitat textos de Montserrat Vayreda i Carles Fages, de Climent. L'any de traspàs s'hi atura un pols de neu. Nus, a l'hivern, els arbres són més alts, escopeters i empaiten els pardals.